La mostra del vi de l'Empordà celebrada a la Rambla de Figueres ha superat els 6.000 tiquets venuts. Es calcula que hi hauran passat unes 13.000 persones. Aquestes xifres la consoliden com una de les més importants del sector. Totes les activitats paral·leles també han tingut un gran èxit. L'estructura més o menys ha sigut la d'altres anys. Estan molt contents, especialment a l'ADO, per als tastos guiats que han funcionat. Han estat a plena ocupació tots els tastos, han funcionat al 100%, i després els tastos que organitzen ells amb una ocupació del 90%. Sobretot tot el que han sigut les activitats paral·leles s'ha treballat perfectament, han tingut molt bona acollida i bé, han sigut un èxit absolut. De cara a l'any vinent s'estudiarà la possibilitat de canviar les dates per no coincidir amb la barema. Ara ja toca recollir les dades d'aquesta, fer una avaluació, parlar amb els cellers, parlar amb l'ADO i fer propostes per cada de noves edicions. I potser el fet de canviar-la de dates pot ser una bona opció per intentar donar-li un replantejament a la fira.